Bon dia i benvinguts a un nou vídeo sobre genealogia. En anteriors ocasions he mencionat molt per sobre l'ús d'anàlisis d'ADN per tal de fer recerca dels nostres avantpassats. I el cert és que una de les raons que em van portar a obrir aquest canal va ser precisament poder parlar de genealogia genètica. Així que en el vídeo d'avui faré una breu introducció explicant en què consisteixen aquestes proves i quina informació en podem extreure per la nostra investigació. L'ús de proves d'ADN amb finalitats genealògiques es va començar a popularitzar a principis dels 2000. Precisament va ser l'any 2000 quan Family Tree DNA, que és una empresa nord-americana, va començar a comercialitzar aquest tipus de proves per al públic general. Des de llavors, la demanda d'aquest tipus de proves ha anat creixent notablement. En llocs com els Estats Units, la gran popularitat de la genealogia com a afició, sumat a una forta campanya comercial, va fer que no fos estrany regalar per Nadal o pel Dia del Pare un kit d'ADN per tal de conèixer els teus orígens familiars. De forma paral·lela, el preu d'aquest tipus de proves ha anat disminuint al llarg dels anys i avui en dia podem trobar kits d'ADN com el de MyHeritage o el Family Finder de Family Tree DNA per l'equivalent a uns 70 euros, quan fa 8 anys el preu era de més del doble. En general, aquestes proves ens poden donar 3 tipus d'informació. Des del punt de vista genealògic, el més interessant és trobar coincidències amb d'altres usuaris. La idea és que si dues persones comparteixen una determinada quantitat d'ADN és perquè l'han heredada d'un avantpassat comú. Si posem en contacte els dos usuaris i comparen els respectius arbres genealògics, poden arribar a identificar qui és aquest avantpassat i a partir d'aquí complementar la informació amb nova documentació, fotografies i en definitiva qualsevol dada que comparteixin entre aquestes dues persones. No obstant això, s'acostuma a relacionar la genealogia genètica amb això altre d'aquí. Les estimacions ètniques i biogeogràfiques s'acostumen a vendre com un càlcul del lloc d'origen dels avantpassats. Des del meu punt de vista és una aplicació mal explicada i pitjor entesa, ja que es dona rellevància a una estimació que si bé pot ser útil en alguns casos, no deixa de ser una estimació i per tant és fruit d'un càlcul estadístic i està sotmesa a nombroses limitacions. Tot i que no és un tema que m'interessi especialment, potser li acabem dedicant algun vídeo més endavant. En tercer lloc, un altre tipus d'informació que se'n pot extreure és aquella que està relacionada amb l'expressió física de la informació genètica. És a dir, aquí estaríem parlant des de la capacitat de predicció de trets físics d'una persona, com el color dels ulls o dels cabells, a desenvolupar una determinada malaltia. Igual que en el cas anterior, estem parlant d'informació basada en dades estadístiques i per tant cal extremar molt les precaucions a l'hora d'extreure'n cap conclusió. I parlant de precaucions, l'enorme potencial que ens ofereix la genètica també ve acompanyat d'uns certs inconvenients, o si més no, de la necessitat de prendre consciència de les implicacions que comporta, ja sigui des del punt de vista ètic o des del punt de vista social o fins i tot legal. Com he dit, la popularització dels tests d'ADN en alguns països els ha convertit en un regal típic de les festes de Nadal, per exemple. Envies una mostra de saliva i al cap d'una setmana reps una llista de potencials parents, que a més es va actualitzant, i una estimació de la procedència dels teus avantpassats. Fins aquí cap problema. El problema ve quan dos germans es fan la prova d'ADN i resulta que comparteixen molt menys ADN del que seria esperable perquè, sense saber-ho, són fills de diferent pare. O quan dos cosins de primer o de segon grau no comparteixen gens d'ADN, cosa que és estadísticament impossible. O apareix un parent proper del qui ningú en sabia res i que resulta que és fruit d'una donació d'esperma. En definitiva, que es pot donar el cas que una prova d'aquestes acabi revelant una il·legitimitat o un secret familiar. Per altra banda, poder predir la predisposició genètica a patir certes malalties podria ser un problema a l'hora de buscar feina, a l'hora d'ascendir a la feina o si volem contractar una assegurança de vida o de salut, especialment en llocs on la salut està en mans d'asseguradores privades. Per aquest motiu, per exemple, l'any 2008, el govern federal dels Estats Units va aprovar una llei per la no discriminació de la informació genètica. De totes maneres, abans caldria que aquestes empreses, les que ofereixen aquests serveis, cedissin aquesta informació. I a més, cal deixar clar que aquest tipus de proves no analitzen tot el genoma, només una petita fracció. I també cal tenir clara que la correlació entre genètica i salut és molt complexa, de manera que la major part de les malalties no es poden predir amb aquest tipus de test. Al marge d'aquestes consideracions, que insisteixo cal tenir presents,
La genealogia genètica ens ofereix un gran ventall d'eines i de possibilitats que poden ser molt útils per tal d'arribar allà on la documentació és escassa o fins i tot nul·la. En propers vídeos en parlarem més en detall. Si us ha agradat el vídeo, no dubteu a fer clic al botó m'agrada d'aquí sota i, evidentment, a seguir el canal. També podeu deixar algun comentari amb la vostra opinió. I de moment això és tot. Fins aviat!